sisplau. El Cocodril Club és la història del pop-rock. Fa més de 14 anys que tenim l'oportunitat de fer aquest programa de ràdio. Ara, des de fa 2 anys, aquí a Onda Rambla, Cadena Punto Ràdio, els dissabtes a la 1. Junts hem escollit més de 50.000 cançons diferents. Però aquesta que entrarà ara, i que està en el número 47, és la balada més demanada de la història del programa. Fotografies, el muntatge és meu. Aquest muntatge és meu. Són alguns dels millors petons de la història del cine. I al final, Chaplin, el genial Charlot. Melodia desencadenada, la cançó més demanada del programa. I després d'aquesta, que podia ser el romàntic. festa s'emportés a casa aquesta nit almenys un aplaudiment de vosaltres. La coordinació comercial del programa és responsabilitat del senyor Miquel Garau. Aplaudiment per ell.
A la direcció comercial d'Onda Rambla, Ràdio, Diego Santiago, que fa possible el programa. Els responsables del so són en Xavi i en Sebas. Està sonant tot bé, no? Doncs perfecte. A les llums està l'Eduard. Ei! Amb els vídeos el Dani i l'Albert i el Joan. I tota la gent que està treballant aquí a l'Udegas, a les barres, a la porta, al guardarroba i especialment el meu estimat amic que més conegué, que és de la família, Fede Cerdà, que m'ha donat aquest caprici que jo vaig tenir fa molt de temps. Vaig dir, Fede, deixa'm l'Udegas per fer una festa, que li fem el que toqui la gana. I ho estem fent. Un aplaudiment pel Fede, sisplau. Moltes gràcies. Vinga, i anem per l'1 93. Les 100 millors cançons del segle XX. La festa del Cocodril Club, el programa que podeu escoltar cada dissabte a la 1 a totes les emissores d'Onda Ràpida. Quina nit, celebrat a Cubelles el 10 d'agost del 91. Això és so directe de l'escenari. Ja sé que la majoria ara no fumem, però si teniu algun macero, quedarà molt.